benvinguda. Unes declaracions. Mira, la veritat, jo t'ho dic sincerament. Sí, pots dir-m'ho. Primer semblava dur, que n'havíem de passar entremig de camins de cabres i tot, però la veritat és que m'està agradant molt, Molt millor que per pista, més emocionant, entremig de natura, travessant alguns obstacles, perfecte. Sí? Mira, saps què? Això sí que començarà el vídeo. Ah, sí? Serà el tros del davant del vídeo. Ara pots convidar-nos a anar a l'aventura. Convida-nos a anar a l'aventura. Pues jo acompanyeu-nos. Us convido a que fem una ruta entremig del bosc, entremig de la natura i saltant tots els obstacles, tots junts, com un equip. Les cabres de Severino, i les cabres de I Severino. les cabres de Severino és el millor del viatge. Hosti, quina presentació més guapa que ha quedat. Que no veurà el Severino al YouTube? I tant, què veurà? Bueno, ja va això. Ja va, ja? Sí. Vostè mateix. Avui tenim nou gravador, es diu Santi. Sabater. I quina gentada de gent. Hòstia. Fem de rècord avui? Xavi, digues algo. Algo. Algo més? Dani. Bon dia. Ale, ja em pots explicar, Ramon. Ja podem explicar? Sí. Bueno, va, vine per aquí davant. Bueno, ja a Tivissa, des del poble que hem sortit ara. Podeu veure un poble molt bonic. Oh, que maco. Destaca. Com hi ha tanta gent de Tivissa hem de dir que és maco. Maco, no, bonic. Va, tio, que un s'hi va quedar aquí. Espera. Vinga, ei! Mira, una caseta sense taulada, Sí, la caseta les aquesta. arnes. Que llevaix el mas de Penarroja. Bueno, si voleu escoltar un momentet, si voleu, Vale. Tropa! Que és tancat, Jesús? Ah, m'has trobat el motxil. Això, sobretot. Ramon, Ramon, això de què és la Tormo de la Margarita? Sí, això és el Morral de Penarroja. Ah, Morral de Aquesta Penarroja. paret d'aquí, se'n diu el Morral de Penarroja, és una paret que hi ha moltes vies d'escalada i és internacionalment famosa per les vies d'escalada. Bueno, internacionalment no ho sé, però sí, s'escala molt. Allò és Rasquera. Allà és Rasquera, aquest poble d'allà. Allà darrere hi ha pàndols i cavalls. Bueno, cavalls no crec que vegi, cavalls una mica més cap aquí. Pàndols. El Montcaro no el veig ara. El Montcaro no es veu, està per allà darrere el Caro. Bueno, marxarem per aquest camí d'aquí, veus? I pujarem per aquesta vall. I veieu aquella taca blanca que és la Torre de la Llum? Doncs una mica més avall, saltarem d'una vall que hi ha a l'altre costat, que es diu la Vall de Ballonga, en aquesta vall, que és la Vall de Penarroja. Baixarem fins baix a la vall i d'allà baix pujarem per aquí, en aquest camí, que fa cap aquí. O sigui que farem un circuit per no trobar els cotxes. Bueno, ja ho has dit tu? S'ha dit que era meravellós el circuit. Bueno, Ramon, ale. I ara anem a visitar Severino, que és el pastor, que està aquí al darrere. Diu que tenia feina per agafar les cabres avui i l'ajudarem. Vinga, doncs, marxem. A l'ataque. Va. Vinga, anem circulant per aquest camí. Vinga. Sense pèrdua. I se deixa aquí, que ja l'agafaré, que no hi heu passat tots. Llos, Adéu. quan tornem espero trobar-la aquí, Bueno, hasta la próxima. Vinga, avanti. En aquell mas. Allí són dos masos junts, sí. I un està al corral, i el corral allà darrere. Sí, això és de Vicent, de la Casilla. Joan Vicent, vamos, no Vicenç. Joan Vicent. Ho coneixes tu? 45, 60, potser? Sí, podria ser. Sí? Fem parada d'explicativa. Bueno, arribem a la cuna. Tot això és la cuna. I el mas que anem està allà al davant, que és on hi ha Severino. Està esperant? Bueno, sabia ser, sí. Matarem un cabrit d'aquells? Hòstia. Que raro. Clar, feu marques exclusives. Ja se sap, això. Sí. Molt bé. La càmera. Veus? Això és la cisterna del mas de la cuna. Una cisterna molt gran, No fa cap l'aigua. L'aigua, mira, de per aquí fa cap, ja ho veus. De terra. Veus? Mira, veus? Els coladors que té. Potable? Sí. Clar, potable.
Potable de tot. Explica-la tu, va. Explica-la. Hi ha aigua o què? Està plena. Està plena. Plena no, però ja. Hi ha aigua. Perquè no vam tirar cobrir d'aigua. Ai, perdó. No s'omple. Aquí està el noi. Està el noi. El noi dels patins que no sabia patinar. Pobre Francesc. Això se veu? A veure. Això se veu? Per les cabres. Per les cabres. Això se veu? Mira si es veu. Mira si es veu. Mira. Però si hi ha vida aquí Però dins. mira si es veu. Hi ha vida, hi ha vida aquí Pues dins. com els iogurts aquests amb bífidos. Un bifidor. Llavors hem de fer el pregó. Si veuen les cames... Intoxicat per fet. Ja hi ha gana, no aquesta hora. És que no collàvem fet cap al final, Xai? Massa gent? Hombre, Francisco, que us coneixeu. No aguantant. Què dius? Per aquí baix ara? Has abandonat les muntanyes? Ah, les tens allà dalt? A mi muntanyes també n'hi ha aquí, Xai. Tot arreu muntanyes. Sí. Que l'alta muntanya, la baixa muntanya. Vinga. Ué, que és cuerno! És cuerno. No tingueu por que no hem matat a ningú encara. Sempre hi ha el primer, eh? Sempre hi ha el primer. No seràs tu, Patricis. És cuerno! Sortiran plens... Sí, sí. Oh, què et penses, nena? Això és el món natural? Jo estic cagat, jo és per les cabres. Ja saps. No, n'hi ha pues aquí. Mira, que bonic. Quins ulls que tenen les cabres, eh? Tenen els ulls així, de tinta. Ho veus? Ho veus? Que pugem de Mondona. Un primer pla. Vas con guitos. Sí, con guitos. Ja que 70 van caure i just acaba de néixer, el dimarts va néixer l'última i va caure 70. Després te'n vas d'aquí i van començar a cagar, ja a cagar, allà un vaig sense massa aigua. Herba, els que hem els mitjats, menja l'herbeta, menja brusteta, que després va brotar el terreny perquè va ser bo, una miqueta de brusteta. El professional del cinema està ben situat. I aquí no són mascles, tio. No, ara ja està. Allà dalt. Va. Mare, mira que Veus? Aquí em veurà algun... Es tiraria demà, te vull dir. mira els petitets. Mare, quina Se van al ramat, aniran al ramat ja. Això és per no deixar el gos, eh? Este és per fer una cabra grossa. Entens o no? Sí. Els que no sobreviuen són els que es maten. Però aquí hi ha cabres també. Tots són cabres. Que vaig fer. Ara, Els mascles veu que estan allà dalt. una cria que vaig fer. Si porteu pal i podeu donar pa. Primer ens hem de menjar altres. I si porteu taronja, les de la taronja també se la menja el peix. Una mamella, només té una mamella grossa. Mare, los petitos. Sal. Aquestes són les que em deixo que demà estigui al ramat. Jo demà ho vaig fer. Un dia molt vegada. No, per festes així, Ni per Santa Marina. Bueno, ara està arribant Severino aquí, en tota la colla, que faltava, i ara ens ensenyarà els bocs. Bueno, sí. Una trompada. Tio, que veig que és distret quedes. Passa d'aquí davant. Sí, fes. Sort que no és teu esta muntanya, mano. El que xafe, si arriba a ser teua... Sembla poc. Han pujat fins aquí. Des de Tivissa fins aquí, eh? Mira, des de Tivissa fins aquí, Peu, que... Avui éreu les 6:30 o quasi 3:15.
Vostè. Ni mareig, diu. Pues espera quan me vingui la feina, que ja ho sap. A les 6 del matí aquí al corral ja. I a la nit? Aquí, no? També? No, perquè... No, Bueno, me quedo, és que em quedo aquí. Vius aquí, però? Sí, No, ara viu- baixo, però ara viu al d'aquí 10 poble. dies o 15 m'hi tornaré a quedar aquí. A Un mes, 2 mesos, sí. Sol. Pugeu a fer-li companyia! Pugeu a fer-li companyia! Ai, no, Pots preguntar com estàs? Bé. Bé. Bueno, va. Sí, no. Ja que ho havíeu deduït, ja. Això és una bassa? És un coll, no? Això és la bassa blanca, mano. És una bassa? Ah, bueno, però... Sabeu com li diu la Ramon? Preguntem al Josep i igual us diu un altre nom. No. És bassa, no? És una bassa. Això és una bassa de pastor, de veure els animals. I ara què, passant les... A l'altre món. Hòstia. Aprofita, eh? Veus? Aquesta és la petaca que el senyor Tronc de Nadal li va cagar al Jesuset. Hola, Jesuset, saluda. Ara farem un traguet d'això. Hòstia, jo tinc torrons de licor, eh? Això està bo, eh? Vi de mistó. Què m'has dit que era això? Moscatell de Montbrió. De Montbrió, hombre. Montbrió. És un És nova, eh? Este és el polletero. El tronc. Santi dona bones idees a la gent. Eh? També és més alcohòlic que tu, eh? Hi ha diferència de gran i tot. Semblar, que era més grossa. Javi, cafès. Bé, cafè. Senyor... Carrasquet, Carrasquet. Dius Carrasquet. Hòstia, però jo havia de fer dos cafès. Ara vinc, ara vinc. No vols un cafè? Javi. Porta, que els hi dono jo. Ja, sí. Té. Té. Heu ficat sucre? Ja, tot aquí. Això és professional, tio. Santi és tremendo. És una persona molt complidora. Salut. T'has quedat tu sense. És igual, no passa res. Aquí n'hi ha un? No, que a mi m'és igual. Ja he fet els emotius. És igual. No, això s'ho vulgui quedar. Tu t'anirà bé que la baixada allà és criminal i això t'anirà bé que farà perdre. la midoncs, no t'ha criminal. Va, que podem agafar la doleria, va. No, ja està. Va, torna, que queden 4 gotes. Que l'altre dia? Mira. No, no raja. No raja. A veure, tira, aquí. Sí, és veritat, no me n'has deixat, Jordi. Eh? Paper al val. Els entrepans que mos han fotut. Mira, un assetjament, un assetjament. Va, vinga. Va, fes-ho. Hòstia, quedaria bé, eh? Sí, quedaria bé. Quedaria bé l'enrabiada. L'enrabiada, però perpètua.